La segona edició del Vermouth Live Music torna a ser un èxit rotund. Funky, pop-rock, bachata, rumba, jazz i entre altres estils musicals han acompanyat els 25 bars i restaurants del municipi que han participat en aquest esdeveniment i han ofert més de 46 actuacions en directe en diferents establiments. He cantado en dos sitios y súper contenta, súper agradecida de poder estar hoy aquí en este Vermouth y compartiendo escenario con muchos más artistas. Molt bé, la veritat que molt moguda, amb molts grups tocant per tot arreu. I ara mateix potser n'hi ha 4 o 5 per aquí pel voltant. Els artistes que han participat en aquesta iniciativa agraeixen l'aposta per la música en directe. A mi tot el que sigui apostar per la música en directe per mi és el millor del món, evidentment perquè em dedico a això i perquè la música és el més gran que hi ha al món i la millor teràpia, o sigui que tot el que es faci amb música, totes les iniciatives són bones. Pues me parece una iniciativa muy original y considero que se tendría que hacer en todos los pueblos para, no sé, para reconocer también la música y yo qué sé, pues dar un ambiente diferente al pueblo, al que hay cada día. Al veïnat no només van anar on eren clients habituals. Gràcies a la música es van desplaçar a diferents bars per escoltar l'estil musical preferit i conèixer nous llocs per fer un aperitiu. Pues em sembla molt bé i molt original, dona ambient al poble i als establiments que hi participen. L'any passat, la veritat és que sense saber-ho vam anar a dinar a un dels restaurants que ho feia, vam tindre la música al costat i bueno, es va agradar. És una iniciativa que le da vida al pueblo y bueno, y hay animación y está bien que la gente esté en la calle disfrutando de un bello buen día. Els establiments locals estan contents amb la resposta de la ciutadania. Però en aquesta segona edició, el pont no ha afavorit tant amb la clientela per a alguns bars. Bueno, hi ha hagut una mica menys de gent pel tema de que el pont no ha sigut... Si hagués sigut més pont, jo crec que hi hagués hagut moltíssima més gent, però bueno, igualment hem treballat amb la gent del poble i molt estranger, que encara tenim per aquí, per als càmpings. Mira, ha sido una jornada increíble, esto ha sido fenomenal, yo creo que para todos los negocios. Principalment perquè ja és fora de temporada i per allargar mica més l'estiu i fer més poble, ja que l'any passat va ser molt bonic va ser bastant bonic l'actuació i l'ambient del poble va ser preciós. La Regidoria de Turisme de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant han organitzat la segona edició d'aquest festival que combina música en viu i gastronomia, amb la col·laboració de l'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors i el patrocini de Vermuts Miró. Molt positiu, ha sigut una setmana amb moltíssima activitat gràcies a aquesta proposta del Vermouth Live Music. La veritat és que hi ha hagut moltíssima afluència de gent, les terrasses dels bars i restaurants que han participat han estat plenes durant aquestes actuacions musicals i bueno, al final el temps també ha premiat, no? Perquè inicialment les previsions no eren molt positives. D'alguna manera també estem explicant a la gent que ens visita doncs que el mes d'octubre és un bon mes per vindre al nostre municipi i gaudir també de totes les activitats i tota l'oferta turística que tenim. La vintena de músics han donat vida aquest cap de setmana als diferents bars i restaurants del municipi, omplint les terrasses amb la seva música en directe. I finalment, el temps va acompanyar en aquesta segona edició del Vermouth Live Music.